The Chinese-made video game Black Myth Wukong, which was released in August, is living up to high expectations, said a leading Spanish video games expert. Els diferents mitjans de comunicació de videojocs, la comunitat de persones aficionades als videojocs, tenien ganes de veure com era aquest videojoc. Tenien ganes de veure si realment aquell primer tràiler que es va ensenyar al voltant de l'any 2020, si realment el joc acabaria veient-se d'aquella manera, i efectivament es va aconseguir. També és un joc molt, molt competent. És un joc que, tot i que l'estudi que l'ha desenvolupat Game Science és un estudi que no tenia molta experiència amb el tipus de videojocs de combat, tant visualment com també a l'hora de jugar, és un joc molt, molt ben fet, realment, i per això doncs, ha tingut tant d'èxit. Considered the first Chinese-developed AAA video game title, Black Myth Wukong was an instant success, topping the most played games list on the Steam gaming platform just an hour after its debut. Aquest videojoc d'aquesta empresa que no teníem controlada és sorprenent. No cal que siguis les típiques empreses que sempre són les mateixes, sinó que pot haver una companyia nova que realment et sorprengui amb una proposta molt treballada. I sobretot també l'èxit que ha tingut, perquè les vendes són unes vendes molt potents, fan pensar a molts analistes aquests dies, analistes del sector del videojoc, que molt probablement en el futur hi hagi més empreses que estiguin doncs, a la Xina produint videojocs amb gran pressupost, amb una gran factura tècnica, com és aquest,